El derbi de waterpolo per lluitar per la divisió d'honor catalana entre el Minorissa i el Sallent no va decebre ningú. El Minorissa es va imposar per 6-3 als sallentins. Tots dos equips, que es coneixen a la perfecció, van demostrar que el derbi, que jugava després de 5 anys, no era un partit més per a tots els protagonistes. Les grades plenes de la piscina d'aigües de Manresa també reflectien l'interès pel partit. De fet, la majoria de jugadors es coneixen a la perfecció, ja que, en un moment o altre, han defensat els colors d'un o altre club. Aquesta coneixença va provocar que les defenses s'imposessin als atacs i el primer quart acabés amb empat a 0 gols. No va ser fins al segon quart quan els manresans van obrir la llauna i van aconseguir un parcial de 3-0 que ja va ser difícil de remuntar per als de Jordi López, tot i que no van desaprofitar les seves oportunitats per posar les coses difícils al Minorissa. Ángel Peirón, entrenador del Minorissa, reconocía que el partido había estado igual. Somos dos equipos que nos conocemos mucho de entrenar y yo creo que el planteamiento de los dos entrenadores estaba perfecto porque el partido ha sido igualado, aunque al final se han ganado de tres, pero el partido ha sido todo el partido igualado. Per la seva banda, els sallentins, malgrat anar a remolc en el resultat, van ser capaços de competir. Sí, jo crec que podríem haver arribat amb menys diferència cap al final. Hem fallat ocasions, alguna ocasió en atac. Hem concedit alguna jugada més que no hauríem d'haver concedit, però en línies generals crec que hem arribat a l'última part amb alguna opció. El partit tindrà rèplica a la piscina sallentina el proper dia 6 de juny. Malgrat el resultat, tant Minorissa com Sallent estan en disposició d'aconseguir l'objectiu de poder estar la propera temporada a la màxima categoria del waterpolo català.